estás un castellanisme. Tot és just, em van dir xiquetet. Tu què fas ahí? El quantes en vols. Que no? Què dius? No n'hi ha quantes en vols. Salva. Ah, vale, vale, vale. Estàs enfadant. Entonces, quan eixia jo? Al principi de tot, Salva. Ah, vale. Sí, però jo tenia una marca que era quantes en vols, pensava. No. Vale, vale, vale. Mira't el test. Que no, si jo el test no tinc que mirar-lo. Crec que eres la primera pacient que... Ara no quan ja veus. Però ahir fa un dia de quantes en vols. Clar! Mira't el text. Jo no el tinc que dir. Quant en vols, jo no. Podia ella, era la meva marca. Vale, ja li sigues quant en vols. I jo t'he dit l'altre. Vol dir que t'agrada, no? No, no... No... Tu i jo... Per favor. Adiós. Perdó. ¿Per què no has improvisat? Ara, no anaves a dir alguna cosa més? No anaves a dir alguna cosa? Per què? Perquè em paralitzava la teva mirada. Sí, senyora. No acabo d'entendre la teva lògica. Merda. Esperant que me diguis alguna cosa. Va, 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 va. Vale, que em vas corrent. Alba, que ella m'ho posa molt difícil, que potser entres més fàcil. Que... Vinga, espérate. Entonces... Estava millor antes que ara que t'estàs enrotllant més. Ai... Estava millor antes quan ho has improvisat. Vinga, Elia, però si ja m'has presentat a la meva família i tot. Ai... A la meva família. Sí, a la teva. Que mal. L'has fet? Sí, jo ja... Sí, no... Millor no fer res. No, gràcies. Perdona. Així que et diuen, Elia. Crec que és la primera persona... No, perdona. Sí, sí. Però era guapo. La seva germana diu que era guapo. Era guapo. Però no sabia tallar-ho. Ja. Ja. Que bonica la joventut, eh? Si s'ha vist, enseguida mos han donat compte que ahí havia algo. Hi ha algo.